La UPB respon a les teues preguntes sobre ciència i tecnologia. Publica la teua consulta en Facebook, Instagram o Twitter amb l'etiqueta UPB Divulga. Els nostres investigadors respondran a totes les teues qüestions i publicarem les respostes mitjançant els nostres canals. UPB Divulga. Resol els teus dubtes científics amb la UPB.